El 1810, el metge alemany Samuel Hahnemann publica aquest llibre, L'Organon, que és la base de la medicina homeopàtica. Aquest és un exemplar de 1845 que es conserva a la Universitat de Barcelona. A Samuel Hahnemann li va cridar molt l'atenció que si es prenia quinina en dosis molt altes es provoquen els mateixos símptomes que la malària, que és precisament la malaltia que la quinina combat, però presa a dosis més baixes. A partir d'aquí, Hahnemann proposa el mètode de la similitud. Un mal de cap es treu amb alguna substància que provoqui mal de cap, però per evitar efectes indesitjats, Hahnemann suggereix que es prengui a dosis molt diluïdes. De fet, els homeòpates afirmen que com més diluïda està una substància, més eficaç pot arribar a ser. Això contradiu el que la ciència sap sobre química, biologia i farmàcia. Tant és així que l'Agència Espanyola del Medicament no reconeix cap efecte terapèutic als preparats homeopàtics. Però els farmacèutics en venen, hi ha metges que la prescriuen i pacients que hi creuen. Hi ha alguna base científica en l'homeopatia? Samantha Vall ho ha investigat.